Una altra Chimay, en aquest cas és una Doré Good, que deu ser dorada hort. Aquí no, la tenim. Perquè encara no ha vingut, he quedat amb ell que vindria sol a suït. Així que quan arribi que et truqui. Perquè jo estic fent dinar. Boníssima, finíssima, i en tenim una més. Sí.